Doncs quan parlem d'inundacions pensem sobretot quan hi ha aigua, no? Quan s'està produint una inundació i poder saber quina és l'extensió que està tenint aquesta inundació real. Llavors aquí els satèl·lits ens ajuden a saber quina part està coberta per aigua, quins són els danys que estan havent, danys d'infraestructura, ponts, carreteres, etc. Llavors realment hi ha un punt del que són els satèl·lits, l'observació de la Terra. El que passa és que és com una fotografia, no podem veure què està passant de nit, i si hi ha molts núvols, que sol passar quan hi ha una inundació, doncs a vegades tampoc podem veure res. I per això hi ha un altre tipus de satèl·lit, que serien els satèl·lits de radar, que el que envien són ones i reben les ones de tornada i saben què està passant. Que els avantatges dels satèl·lits estan clars, és que podem tenir imatges de qualsevol lloc del món, amb tant satèl·lits europeus com americans en general, podem veure qualsevol punt del món, podem processar les dades de forma relativament fàcil, amb una metodologia bastant estàndard i amb molta rapidesa. I després també l'escala temporal, que tenim els satèl·lits que ens permeten no només dir, bueno, ara què està passant, podem saber alguna cosa, ho podem mirar, un cop ha passat un esdeveniment, anar veient al llarg dels mesos què ha passat a la zona. Però encara més important és que podem anar enrere, evidentment des que tenim satèl·lits, però podem anar a 5 anys enrere, una inundació que sabem que va passar en una determinada zona i podem obtenir dades. Llavors la limitació principal que tenim amb el satèl·lit és la freqüència de pas. Aquests satèl·lits que fem servir per observar la Terra, tant de radar com en òptic, van donant voltes, per tant no estan fixes sempre mirant un determinat lloc de la Terra. Què vol dir? Que en general amb satèl·lits públics tenim una freqüència de passada entre 3 i 6 dies segons la regió on estem i si hi ha un solapament entre dos satèl·lits diferents que potser ens donen una mica més de freqüència. Però és que a més, si just passen el mateix dia d'una inundació, pot passar que estigui tot cobert de núvols. No necessàriament, perquè hi ha inundacions que no van lligades directament a un extrem de precipitació, però en molts casos passa. Llavors tenim imatge satèl·lit, però no podem anar més enllà a dir què està passant. Sí que ho podem fer amb les dades de radar. El problema que tenim amb les dades de radar és que ja no és tan immediat fer l'anàlisi, pots saber l'extensió de l'aigua, però llavors ja no pots veure, per exemple, què està passant a nivell d'infraestructures i què està passant on no hi ha directament cobertura d'aigua, que segurament poden haver afectacions també. Realment amb els satèl·lits hi ha com 3 moments clau en els que es poden aplicar i fer servir. Hi ha un moment previ en tema de sistemes d'alerta precoç o early warnings, en anglès, en els que hi ha informació satèl·lit que pot ser molt interessant per poder estar previnguts. Ja no és la fotografia d'una zona en particular, sinó informació de satèl·lit que, per exemple, ens informa de la humitat del sòl. És realment tenir aquest punt de poder informar què és el que està passant ara mateix, en un moment de caos, en el que és una zona que potser és remota, que no és al costat d'una ciutat, en el que no tens operatius allà per dir-te què està passant. Aquestes primeres imatges són claus. Primer perquè saps l'extensió de la inundació, després sobretot perquè veus les infraestructures, veus com estan les carreteres, veus com estan els edificis, infraestructura crítica sobretot, els ponts. Si cal arribar per ajudar una zona, cal passar per un pont, necessites saber si aquest pont continua allà, si és estable o no. I l'última part, que potser és la menys evident, però que també és molt important, és quan ja mirem cap al futur, quan parlem de l'adaptació al canvi climàtic. L'objectiu principal és primer identificar els possibles riscos, degut sobretot a risc d'inundació, que cal tenir clar que el risc d'inundació pot ser per risc pluvial o risc marítim, entre d'altres, i a posteriori el que sí que l'objectiu principal també del Pla de Gestió de Risc d'Inundació és analitzar i predissenyar les mesures, les obres de protecció d'infraestructura hidràulica que vagin encaminades a reduir el risc o a eliminar-lo, o les mesures de gestió del que seria el risc d'inundació. Si anem a l'escala més petita, que potser és la més habitual, amb la que es treballa, o a nivell més local, un pla de gestió de risc què pot tenir, o quines parts? El que hem comentat una mica, antecedents, tot el que fa referència a la inundabilitat, antecedents històrics, inundacions històriques. Després, els estudis d'inundabilitat concrets o els mapes de risc,
per lo que hem dit, per analitzar el risc que pugui tenir una activitat o un àmbit concret. I després, sobretot, la tercera part, la més fonamental, és el treball sobre les modelitzacions hidràuliques. Cal un treball exhaustiu d'averiguar com s'inunda, com és aquest risc, com és i quan arriba. A partir d'aquí, l'última fase és ja encaminat a plantejar. Hi ha dues vies principals, que serien plantejar obres, actuacions d'infraestructura hidràulica, no entrarem en detall, però proteccions, motes, murs, diguéssim, actuacions tipus d'obra, o si no, actuacions de gestió, mesures de gestió, que en aquest cas ja ho lligaríem molt amb un sistema d'alerta primerenca. En cas de que no sigui possible, que en molts àmbits és difícil, el que requereix és de la gestió. Aquí entraria el que pròpiament diem gestió del risc d'inundació, que de forma breu és establir les mesures i els protocols necessaris per gestionar l'emergència. Un dels sistemes o una de les mesures encaminats amb la gestió del risc d'inundació és el que anomenem sistemes d'alerta primerenca, que des de l'administració s'està impulsant. És una aplicació que aquesta aplicació s'alimenta de múltiples dades, ja ho comentaré, però moltes dades disponibles a partir ja sigui de l'administració o dades privades, i amb aquestes dades el que ha de permetre és analitzar els diferents valors que es puguin anar obtenint d'aquestes dades i establir els avisos necessaris per poder activar situacions o nivells de prealerta, alerta o emergència. Com que estem parlant de risc d'inundació, val la pena destacar que sobretot el temps de vinguda, el temps de trànsit, el temps de l'ona de vinguda és principal, això. Tot això s'analitza amb els models hidràulics que hem comentat que un pla de gestió de risc pot treballar. És vital aquests temps. Per què? Perquè alhora els temps d'evacuació o els temps de resposta han de ser molt superiors en aquests, per tal de poder donar resposta a les situacions d'emergència. Aviam, aquí el primordial i principal és que hem de disposar d'una planificació urbanística territorial respectuosa amb les zones inundables i amb els terrenys que presenten risc d'inundació. És vital que hi hagin estudis d'inundabilitat que determinin la inundació, plans de gestió de risc, que analitzin i validin possibles mesures de protecció o de gestió i, si en cas de ser necessari, els sistemes d'alerta primerenca.